Bé, bon dia a tothom. Volíem fer algunes manifestacions sobre temes d'actualitat que, com no pot ser d'una altra manera, van referits al fet que l'alcaldessa Ada Colau ha decidit assistir a la manifestació de l'11 de setembre. En primer lloc, el que volíem dir és que el grup municipal de Ciutadans no participarà ni ha participat dels actes convocats que no no oficial, sinó dels actes convocats per la celebració de l'11 de setembre, perquè considerem que són actes partidistes, actes que no responen a la pluralitat ideològica que es viu a Barcelona, actes que són més d'interès de promoció personal de l'alcaldessa que no pas per aglutinar i per cohesionar el conjunt dels catalans en la celebració d'un dia que ha de ser un dia de tots. Dir-los que a nosaltres el que ens sembla és que l'alcaldessa Ada Colau el proper diumenge comença la seva promoció pròpia campanya electoral no? i que eh, allà el que vol és dedicar-se a altres objectius polítics que no són a l'Ajuntament de Barcelona, tots veiem com a l'Ajuntament de Barcelona no es prenen decisions, com els problemes de la ciutat de Barcelona estan absolutament deixats per part del govern de la ciutat i que eh, per tant no cal ja que l'alcaldessa ho negui més vegades, ella està utilitzant l'Ajuntament de Barcelona per la seva promoció personal, per la seva promoció política, intentant utilitzar-lo per el seu llançament com a candidata a una altra institució que no sigui la de l'Ajuntament de Barcelona. No? Nosaltres considerem que aquesta és una, és una actitud que s'ha de denunciar, l'alcaldessa hauria de ser l'alcaldessa de tots els barcelonins, el que s'hauria d'estar és implicant en els problemes de la ciutat i sobretot en un dia com l'11 de setembre fer actes que serveixin per unir els barcelonins i no per dividir-los. Com tots vostès saben, ciutadans no participarà dels actes precisament perquè estan basats en un projecte franquista de divisió i d'enfrontament dels catalans i per tant no participem eh ni del projecte ni tampoc eh com a aquesta mostra que no és eh, l'alcaldessa de tots i que no representa el conjunt dels dels barcelonins. Insistim en què eh, en ens preocupa i molt que l'alcaldessa i altres membres del govern municipal estiguin utilitzant aquests càrrecs per fer campanya electoral en el seu propi benefici, no? intentant eh, arribar a un sector de votants que fins ara se'ls ha escapat i creiem que aquesta no és la feina que ha de fer l'alcaldessa de Barcelona, sabem que l'alcaldessa hi veiem cada dia, que eh, no es pot donar més l'esquena als problemes dels, dels barcelonins, que no es pot donar més l'esquena al conjunt dels barcelonins que reclamen eh, decisions per part del govern municipal i que estan absolutament oblidats en benefici d'una campanya de promoció personal i eh, e ideològica de l'alcaldessa que no respon eh, a, la, a les necessitats no? i que, a més a més, no és de rebut. Per altra banda, també volíem fer referència, aprofitant que està aquí Barcelona Televisió, Fer referència a algunes de les declaracions que el senyor eh, Jaume Sens, tinent d'alcalde de Ciutadania de Drets i Ciutadania, va fer ahir amb un, un programa de, de la televisió. No? Eh, en primer lloc nosaltres celebrem que l'Ajuntament de Barcelona s'hagi personat com a acusació particular en els greus fets d'agressió a la dona musulmana, entre altres raons, perquè nosaltres el que volem és una Barcelona lliure d'agressions eh, de tota mena, però molt especialment d'agressions sexistes o d'agressions, eh, i de violència de qualsevol, de qualsevol mena. Però ens va sobtar que en aquest cas l'Ajuntament anunciés amb tanta rapidesa que es personaria com a acusació particular davant uns fets greus, davant un delicte, d'odi i que hagi requerit el fiscal eh, de delictes d'odi que es, eh, doncs, actui contra eh, aquests, aquestes persones, aquests, eh, aquests extremistes que van vilment agredir a una dona musulmana. Però, clar, delictes d'odi eh, no són els, únicament els que diu el senyor Ascens, sinó que són tots aquells eh, que, que, es, que es perpetren contra eh, persones per raons ideològiques, de raça, de religió, i per tant vam trobar a faltar i vam, i vam doncs, eh, trobar a faltar la presència o la, o la rapidesa en la reacció quan les eh, noies de Barcelona amb la selecció van ser agredides al eh, crit de «os mataremos a todas» eh, per part d'un de determinat sector també molt, molt radical. No? I per tant, eh, el que sí que pensem és que en aquest cas el senyor Asens, que ahir va dir a Barcelona Televisió eh, que ell considerava que això no era un delicte d'odi, va mentir, és un delicte d'odi, eh, va dir que el fiscal, eh, de delictes d'odi no va actuar, el fiscal de delictes d'odi va actuar, hi ha unes diligències obertes, aquestes noies aniran eh, a testificar i a més a més van haver-hi unes greus lesions que estan eh, tipificades i que estan recollides amb un, amb un informe mèdic eh, pel metge forense que les visitarà properament i per tant el que nosaltres demanem és eh, que la justícia sigui igual per tothom i que per tant si aquí hi ha delictes d'odi que l'Ajuntament decideix personar-se, ho faci en tots els casos on es donen situacions de delictes d'odi. I per tant, el senyor Asens no es pot situar per sobre de la llei i decidir quan hi ha un delicte d'odi i quan no, segons li convingui ideològicament. Nosaltres creiem que estem davant de fets molt greus, molt especialment perquè s'han produït contra dones, tant en el cas de la dona musulmana com en el cas eh, de les dones de la plataforma. Creiem que són delictes en un cas que s'ha produït per eh, raons eh, de, de rebuig i i, i religiós, en un altre cas per raons de rebuig ideològic, que per tant estem davant de delictes tipificats com a delictes d'odi i que per tant l'Ajuntament no, no pot fer distincions en un cas i, a, i en un altre, perquè si no, sincerament estem pensant, estem davant de la idea que les víctimes només són víctimes quan ho considera el senyor Ascens i això no és així. Les víctimes són víctimes i, per tant, volem les mateixes condicions en tots, en tots els casos. Dir-los que nosaltres sabem que la Fiscalia va qualificar aquests fets com, com a delicte d'odi i que, per tant, aquestes manifestacions que ha fet el senyor Asens doncs, no són, no són eh, certes. Va haver-hi una agressió, ho, tothom ho va poder veure, perquè hi ha un vídeo que, que ho reflecteix perfectament, i, i aquesta agressió doncs, mereix, ha de mereixer la mateixa reacció per part de l'Ajuntament de Barcelona en la seva compareixença que qualsevol, que qualsevol altra. Dit això, eh, volíem fer-ho palès davants les declaracions que va fer ahir el senyor Asens en el programa de Barcelona Televisió perquè considerem que va mentir i que per tant davant la mentira el que hem de fer és eh, doncs, posar la veritat per endavant no? i demanar sobretot igualtat, a l'hora de eh, practicar, posar en marxa la justícia quan es tracta de greus agressions contra dones i de greus agressions de les que nosaltres rebutgem eh, plenament i que volem erradicar la nostra ciutat. Si volen fer alguna pregunta... No? Doncs molt bé, bon dia i moltes gràcies.